Bueno, em fa molta il·lusió i més em fa il·lusió que parlar amb l'Anna, perquè quan jo feia com primer de carrera que feia cinquè o així, i és com bonic, no?, que ens haguem tornat a trobar aquí parlant de medicina. Llavors, perdó, que no passa. Bé, primer volia fer una petita introducció sobre on comença tot, no? La perspectiva de gènere, al final, per mi, és una barreja entre dues coses que m'agraden molt, que són la medicina, no?, i el feminisme. Llavors, per començar una mica, volia donar-vos un missatge molt clar per, no?, parlant de feminisme, no?, per donar una mica una idea, no?, al final no, és l'únic que diré de feminisme, és a dir, tota la xerrada és de feminisme, però respecte al feminisme com a tal només diré això, val? I és perquè jo crec que jo em dedico a la cardiologia pediàtrica, em dedico als problemes, no?, del cor dels nens i treballo molt amb nens, evidentment. Llavors, crec que a nivell de feminisme ja és molt difícil explicar què és el feminisme, perquè fins i tot les pròpies feministes es discuteixen sobre què és el feminisme, no? Però crec que cada vegada anem a una societat més polaritzada, no? Hi ha molta gent que diu, bueno, les noves generacions ja són més diferents, però és veritat que cada vegada penso que estem més polaritzats. I el primer que vull dir és, ui, perdoneu, és que el feminisme no va contra els homes, és a dir, el feminisme no és anar contra els homes, i això és una idea que volia deixar molt clara, perquè veureu que la xerrada té un caire doncs, molt feminista, i que penso que la medicina de gènere s'ha d'entendre com que és una medicina que ens ajuda tant a les dones com als homes. Vale? I això és superimportant que ens quedi clar. Llavors, una mica d'unir medicina i feminisme és d'on surt la medicina en perspectiva de gènere. Perdoneu, és que no em passa. Vale. Llavors, faré una petita introducció a nivell d'història, no? Perquè ja veureu que al final la història de la medicina, igual que la història que tenim, que hem après tots a les escoles, la història al final està escrita per homes, amb protagonistes homes, i està escrita també perquè l'escoltin homes, és a dir, la història de base a les dones sempre ens ha tingut en un racó, no? Llavors, us volia explicar una mica la història de la medicina per veure una mica on estem, no? Llavors, a nivell de prehistòria ja se sap que al Neolític, a l'edat de pedra, va aparèixer la cirurgia, no? I la cirurgia en aquella època s'entenia com trepanacions que es feien amb persones vives, és a dir, s'han fet estudis, jo això se m'escapa totalment, però s'ha estudiat que aquesta gent els feien aquestes trepanacions quan estaven vius, molts es morien, però molts sobrevivien, vale? I sobretot es feien pacients que tenien, doncs, per exemple, mals de caps molt forts, no? O persones que tenien alteracions de la conducta, que no se sabia ben bé de què eren, doncs el que es feia era se'ls feia una trepanació, una mica perquè sortís el que tenien malament, no?, a dintre, doncs, se'ls feia aquestes trepanacions, que això es feia, doncs ja us dic, a l'edat de pedra ja es van fer les primeres, no? Era una època que eren molt importants els xamans, que ja podeu començar a veure que els xamans eren homes en general. Es podrien considerar els primers metges de la humanitat, els xamans. Eren, veieu aquí, això és una fotografia d'una gruta que hi ha a França, veieu, això és una representació d'un xaman que té una forma antropomorfa, no? Les cames són de persona i el cos és com de cavall, i és una representació d'un dels primers xamans que es dedicava a la medicina, vale? És a dir, es podria dir que els primers metges de la humanitat van ser xamans. Després passem ja a l'edat antiga, i a l'edat antiga era una medicina molt més basada en aspectes sobrenaturals, és a dir, el que tenia molt paper eren els déus, no? Els déus eren els que et feien aparèixer les malalties i també eren els que et resolien les malalties, perquè al final es considerava que el malalt era una persona impura, que havia fet alguna cosa de forma que la seva ànima estava impura i havien d'aparèixer, els déus havien aparegut per causar-li una malaltia, i els déus també eren els que resolien la malaltia. Vale? Això al principi de l'edat antiga. Aquí podeu veure un dels déus, que té un nom que la veritat és que no puc pronunciar perquè és bastant complex, però que us sonarà sobretot perquè és un déu que té una serp de dos caps, que és la que va acabar donant lloc a l'Esculapi, que és el símbol de la medicina i de les farmàcies, com podeu veure a la part de la dreta, ve d'aquest déu, vale? I això és de l'edat antiga. I passem ja, veieu que la primera part de la història l'he passat molt ràpid, passem ja a l'antiga Grècia, que és quan hi ha el que es diu la medicina hipocràtica, que és quan es considera que va néixer la medicina com la coneixem avui en dia, no? I de fet d'aquí ve el jurament hipocràtic, ve d'aquest senyor, que era Hipòcrates, que és considerat el pare de la medicina moderna.
Aquest senyor va viure del 460 al 377 abans de Crist, i era un filòsof, un pensador i era un metge, que bàsicament el que va fer va ser ensenyar a senyors. Vale? Llavors, en aquest moment el que va passar sobretot és que la medicina, que era molt més màgica, és a dir, es creia molt més en el que dèiem, no? en que els malalts eren persones impures, va passar més a una part més científica. Hipòcrates el que deia era que nosaltres tenim quatre humors, que són com parts del cos, que havien d'estar en equilibri i que si no estaven en equilibri, això el que donava era lloc a una malaltia. Per tant, la medicina va passar com a ser més científica, diguem-ne, i van aparèixer les primeres escoles de medicina. Aquí podeu veure, aquesta pintura és molt posterior, però a la part esquerra de la pintura es veu un senyor que està assegut, que és Hipòcrates, que és el filòsof i el metge, i tota la resta de gent són deixebles que anaven a donar-li regals perquè els hi expliqués medicina. Llavors, sembla ser que Hipòcrates no els hi volia explicar moltes vegades i els deixebles li estan regalant coses i pregant-li perquè els hi expliqui medicina, no? Però si us hi fixeu, són homes els que estan demanant, sempre són homes. Vale? I un dels homes que va aprendre d'Hipòcrates és Aristòtil, que era un filòsof, que considerava el sexe femení com una deformitat. Vale? Aquest és un dels primers, us posaré diversos exemples, però aquest senyor que deia era que igual que un ésser mutilat, algunes vegades en neixen éssers mutilats i d'altres no, doncs d'una dona pot néixer una dona o un ésser, un home. I és que la dona és com un ésser mutilat. Per tant, aquest senyor ja era dels primers, o com a mínim dels primers que tenim data, de que ja hi havia un masclisme molt institucionalitzat en la medicina. Vale? I aquest senyor va fer textos i va fer tractats, o sigui, va contribuir a la història de la medicina i pensava això. No? Un dels altres que us sonarà molt és Santiago Ramón y Cajal, que és un neuròleg que dona nom a un hospital de Madrid i a una aula del Clínic i d'altres hospitals, que hi ha moltes aules dedicades a Santiago Ramón y Cajal, que just avui buscava la cita, però no l'he trobat, però si la busqueu segur que la trobareu, també un senyor que també opinava una cosa similar respecte a les dones i és molt més modern que Aristòtil. En tot aquest context hi havia algunes dones també. Aquesta és Metrodora, que és una senyora, ja d'entrada veieu que va malament perquè ja no sabem si va néixer entre el 200 o el 400 després de Crist, és a dir, ja tenim 200 anys aquí d'edat. Però en tot cas és una senyora que es considera que el primer text mèdic escrit per una dona va ser escrit per aquesta dona, que és una metgessa grega que era ginecòloga. Ginecòloga i obstetra i va escriure el primer text considerat el primer text escrit per una dona. I després passem a l'edat mitjana. L'edat mitjana ja sabeu que és una edat molt fosca, però és veritat que hi ha un punt positiu respecte a les dones i és que hi havia un paper molt important de les llevadores, les endivines, les herbolàries, que el que feien era transmetre coneixements de mares a filles i per tant, tot i que és una època fosca, és una època que per la medicina i per les dones feien molta comunitat i realment transmetien el coneixement de generació en generació. El problema de l'edat mitjana, bueno, veieu aquí, per exemple, això és una representació de la Bíblia de Wenceslao, que veieu una dona que acaba de parir i que hi ha una altra dona que té un altre fill que probablement també és seu i una dona que l'està assistint. No? És a dir, les dones feien molta comunitat. Aquí veieu un altre, això és un quadre que està al Museu del Prado, que és una trepanació. Aquest senyor també tenia com patologia cerebral, diguem-ne, i el que estan fent és fer-li una trepanació per treure-li el que es deia la pedra de la bogeria, perquè es creia que si es treia diverses parts del cervell doncs podien millorar. No? I aquest està al Museu del Prado. I això és una cirurgia de catarates, això està a la Facultat de Medicina de Montpellier, és un tractat de cirurgia que explica una mica doncs, com fer una cirurgia de catarates. No? I es veu aquí el dibuix, el senyor que està fent una penetració a l'ull i el que fa és doncs, fer una cirurgia de catarates. Després, quin va ser els dos problemes de l'edat mitjana? L'edat mitjana hi va haver dos grans problemes per a les dones. El primer va ser la cacera de bruixes. Sabeu que la cacera de bruixes al final era una forma que hi va haver de forma indiscriminada de perseguir dones que per el seu pensament, per la seva actitud o el que sigui, no encaixaven en la societat de la societat mitjana, de l'edat mitjana, i al final el que es va fer va ser perseguir una sèrie de dones i tot i que se'ns ha dit que va ser l'Església, també va ser l'Estat, és a dir, tant l'Església com l'Estat van perseguir aquestes dones i va haver moltes dones
de les quals es van perseguir, que van ser doncs, això, arbolàries, persones que, o endivines, que el que feien era doncs, ajudar a la salut de la comunitat. Moltes d'aquestes dones van ser cremades amb la cacera de bruixes i això va fer doncs, que hi hagués un greuge comparatiu, evidentment. Aquí veieu una foto en què sí que inicialment hi havia com uns judicis, que tot i que tampoc eren justos, es feien de forma individual, però després hi va haver és a dir, va haver assassinats de moltes dones de forma indiscriminada i a més, si us hi fixeu una altra vegada, el problema de la cacera de bruixes és que és una història escrita per homes també, és a dir, les dones no se les deixava ni declarar ni explicar-se i tot està escrit per homes i tot és la versió dels homes. No? I l'altre problema que hi va haver a l'edat mitjana, que després, posteriorment, encara es va veure més agreujat, és que els homes es van començar a interessar per la feina de les llevadores. És a dir, van començar a interessar per l'obstetrícia i la ginecologia i això va fer que les dones quedessin en un segon pla o cada vegada estiguessin més relegades al paper de cuidadores. És a dir, se'ls va treure poder com a llevadores i cada vegada tenien més un paper més residual o com a cuidadores. Això va ser dos dels grans problemes de l'edat mitjana. Ui, perdoneu, és que no sé què és el que li passa. Sí. I llavors va arribar el Renaixement, que és el segle dels anatomistes, que ara veureu una mica per què es diu el segle dels anatomistes, és l'època en què hi va haver... Jo crec que... Em sentiu sense micro? No? Vale. El segle dels anatomistes també veureu que crida molt l'atenció, perquè tots els la gran majoria de metges que es van dedicar a estudiar el cos humà, el que van fer va ser doncs, estudiar homes. Bé, doncs veieu que a nivell d'anatomistes el que feien era doncs, agafar cadàvers homes en general, estudiaven l'anatomia i el que feien era aplicar-ho als homes. Com? Llavors veieu que aquí és l'home ideal de Leonardo da Vinci, això és el 1492 i veieu que és un home, no veiem una dona dibuixada per enlloc. Això és un quadre de Rembrandt del 1632, que veieu que és un anatomista, no? Veieu que el senyor que està fent la dissecció és un home, el senyor que està disseccionant és un home també, i veieu que els deixebles que estan aprenent són homes també, és a dir, la dona no pinta absolutament res. El pitjor d'això no és que disseccionin un home, és que tot el que es va estudiar per homes es va assimilar a per dones, per tant, es va assimilar que el cos humà era igual a homes que el de dones, i això no és així. I aquí veieu, és a dir, veieu que vam haver d'esperar fins al 1759 perquè algú decidís dibuixar una senyora. La de la dreta és la senyora, el nen és el del mig, i a l'esquerra tenim el senyor. Llavors això d'un cirurgià, que es deia Jean Gesu, que és el que es considera la primera vegada que un cirurgià va dibuixar una dona, però és que, és a dir, no té pèrdua el quadre. Aquí no es veu massa bé, però ja us dic jo, que me l'he mirat molt, que el cap de la dona és més petit. Llavors ja assumim que la senyora té un cervell més petit que el de l'home, no? Perquè el crani ja és més gran el de l'home. Però és que mireu el tòrax, comparat el de la dona amb el de l'home. És a dir, el de l'home és superample, no? Té super horitzontalitzades, i en canvi el de la dona és un tòrax de talla 34. Però és que a més, si veieu la pelvis, si us fixeu la de l'home, és molt més homogènia amb el seu tòrax, és a dir, l'home està superben, ara no sé la paraula, però proporcionat. L'home està molt ben proporcionat, però la dona, fixeu-vos el tòrax i fixeu-vos la pelvis, és a dir, la pelvis d'una senyora que ha tingut 10 fills, vale? Això ja ens dona un missatge subliminal. També podríem parlar del nen, perquè els nens se sap que el cap és més gran que el cos, però aquest és exageradament gros. És a dir, el senyor, veieu que l'home el va dibuixar molt fidelment i llavors la dona i el nen doncs ja és una altra cosa. Enmig de tot això, una altra senyora que es va atrevir a fer-se anatomista, que és Anna Morandi, que bé, ho he posat perquè veieu que també hi havia dones, no? Però cridaven molt més l'atenció que els homes. I amb tot va arribar la il·lustració de la Revolució Francesa. Llavors, aquí va ser quan va aparèixer l'ús de la raó i el desenvolupament de la ciència, i és veritat que això va anar molt bé, perquè al final no podem negar-ho, és a dir, el fet que es desenvolupés tant la ciència va fer que hi haguessin mesures higièniques, per exemple, una cosa tan senzilla com renteu-vos les mans abans de tocar el malalt va fer que disminuïssin molt les infeccions i la mortalitat de la gent, però de la mateixa manera, el que us deia, es van fundar les primeres escoles de medicina com a tals i això ja va ser el que va desterrar totalment les dones
de l'educació mèdica, perquè es poden comptar amb els dits de les mans les dones que podien estudiar en aquesta època, perquè no se les deixava entrar a les facultats de medicina. Algunes dones es feien passar per homes per poder estudiar, d'altres ho feien de forma clandestina, però bàsicament, és a dir, es va desterrar la dona del coneixement de la salut. I aquí és quan va sorgir la primera onada de feminisme. Per què? Doncs perquè es va fer la Revolució Francesa i el 1789 es va escriure el decret de drets dels homes, i les dones es van adonar que el decret de drets dels homes realment feia honor al seu nom i només parlava d'homes. És a dir, les dones havien ajudat a lluitar a la Revolució Francesa per aconseguir els seus drets, però la declaració només parlava d'homes, i va aparèixer la primera onada del feminisme. Per tant, per concloure i aquesta part, què podem extreure de la història de la medicina? Doncs que la medicina és androcèntrica, és a dir, la imatge que té la medicina clàssica és que el metge és un home caucàsic, blanc, de classe mitjana alta i heterosexual, i que el pacient és el mateix, és a dir, és un home caucàsic, de classe mitjana alta i heterosexual. I per tant això, dit d'aquesta manera, sona com molt, no? Com molt estrident, però al final hem de tenir en compte que la medicina parteix d'unes bases i uns tractats que ens diuen això. Per què ho dic això? Perquè al final cadascú lluita una mica pel que vol o pel que pot, però això no aplica, és a dir, jo avui us parlaré de medicina de gènere perquè al final és una cosa de què em dedico, però al final quan tenim el pacient a davant, i vosaltres ho sabeu, hem de tenir en compte moltíssimes coses. És a dir, si és un home, si és una dona, si és caucàsic, si és de raça, si és de classe mitjana alta o és de classe baixa, si és la seva orientació sexual, i això és superimportant per dedicar-se al món de la salut. I per tant, no només s'ha de tenir en compte si és un home o una dona, o també, sinó que també s'ha de tenir en compte, doncs, això que us deia, no? La raça. Hi ha moltíssims estudis que demostren que al final tots els estudis s'han fet amb raça blanca, i per tant tot el que és persones racialitzades, siguin persones negres, persones del sud-est asiàtic, doncs els estudis no els hi pots aplicar, i nosaltres els estem aplicant els estudis, i segurament tenen diferències que no s'han estudiat, i per tant això també és un biaix. No és de gènere, però és un biaix. I us posaré un exemple. Jo em dedico a això, a la cardiologia pediàtrica, i tinc molts pacients que tenen palpitacions, no? I venen perquè tenen palpitacions, són adolescents, i venen per això, els hi fem un electro, una ecografia, és tot normal, i arriba el moment de dir-los, no?, que això probablement és ansietat. Llavors, davant d'aquest diagnòstic es pots trobar tantes coses que tenen tant a veure amb això que estàvem parlant i que no tenen a veure amb si saps que, el que deia l'Anna, no?, saps les coses del llibre, que te les pots saber molt bé, però al final, si no tens en compte el qui tens a davant, perquè quan tu li dius que és ansietat, des de dir-te, a mi m'han arribat a dir mi hijo no está loco, no le pasa nada, o, per exemple, t'expliquen, no?, que són una família que no arriben a final de mes, i tu penses, bueno, és que com no ha de tenir palpitacions, no? Per tant, integrar això, però des d'un punt de vista de tots els vessants, crec que és importantíssim de cara a l'hora de tractar el malalt, no? Llavors, només quatre conceptes respecte al gènere, perquè ara passaré a parlar del que és la medicina en perspectiva de gènere, volia aclarir quatre conceptes, no? Vosaltres, tots sabem que al final tenim un sexe biològic, que és el cromosòmic, és a dir, jo, si tinc el cromosoma X i el cromosoma Y, se'm diu que tinc el sexe masculí, i el sexe femení és el cromosoma X i X. I a partir d'això, quan naixem, se'ns dona un gènere, que és home o dona. Val? Això és la diferència entre sexe i gènere, que hi ha molta gent que ho ajunta, però al final el sexe és diferent del gènere. Després, a partir d'aquí, comença el mandat de gènere. Val? El mandat de gènere seria quan tu vas a comprar un regal per un nen i et diuen que li has de comprar una caixeta amb tot d'eines perquè faci construcció, i si li dius que és una nena et diran que li compris una cuineta o que li compris un cotxet perquè faci, no?, perquè faci de mare. Això és el mandat de gènere, és a dir, és la manera com són les normes que ens imposen a nosaltres i que ens fan créixer com a homes o com a dones. Però això pot estar és a dir, això té molt a veure amb la identitat de gènere. La identitat de gènere al final el que és el que jo percebo del meu gènere. És a dir, a mi m'han dit que sóc una dona i jo em sento acord a això, és a dir, jo em sento dona. En aquests casos és el que es diu cis. És a dir, si vosaltres veieu que en un lloc posa és una dona cis, vol dir que aquesta dona se sent acord amb el gènere que li han imposat. I en canvi, si a tu t'han dit que ets una dona però tu et sents un home, és quan es diu que ets una persona trans, perquè transites d'un gènere a l'altre. Vale? Això és la identitat de gènere.
I per últim, hi ha l'expressió de gènere, que és la forma com nosaltres representem el nostre gènere o el qual ens sentim identificats envers la societat. L'expressió de gènere seria, per exemple, el que diu que quan tu vas a una botiga a comprar roba de dona, te'n vas a la secció de dones i compres roba de dona, per exemple. L'expressió de gènere té molt a veure amb la identitat de gènere, no? És les normes que ens imposa la gent. És a dir, jo, per exemple, ja no compleixo una característica perquè l'expressió de gènere al final el que diu és que les dones duen el cabell llarg i els homes duen el cabell curt. Això és l'expressió de gènere. I això també s'ha de tenir en compte a l'hora de parlar de medicina de gènere. ¿Vale? A nivell pragmàtic, al final nosaltres sabem que les persones són diferents, que hi ha diferències en la salut i en la malaltia i que el fet d'aplicar això fa que nosaltres apliquem la medicina de gènere. Com estem a nivell europeu? Doncs no estem gaire bé, la veritat. Aquest tema s'està començant a treballar, però només hi ha una societat que és la italiana, hi ha una altra societat que és europea que s'està creant, però la part positiva que us volia dir és que a nivell català estem bastant bé. Vall d'Hebron, Sant Pau i el Clínic ja tenen una comissió de perspectiva de gènere, és a dir, tenen professionals que treballen perquè a l'hospital es faci medicina de gènere i que se segueixin una sèrie de normes per treballar per la igualtat de gènere. Llavors, us volia posar alguns exemples de quan hi ha biaix de gènere, és a dir, quan nosaltres tenim una diferència en funció de si ets home o dona, de com se'ns tracta o com se'ns diagnostica. Mireu, per exemple, amb el trastorn de l'espectre autista. És més difícil de reconèixer en nenes que en nens i, per tant, està menys diagnosticat en noies. Per què? Doncs perquè la socialització fa que passi desapercebut, és a dir, la manera com les nenes es desenvolupen, com fan amics, com es desenvolupen amb els altres companys de classe o amb les famílies, fa que es pensi menys que les nenes tenen trastorn de l'espectre autista i, per tant, els professionals també hi pensen menys i això fa que es diagnostiqui menys. La pèrdua gestacional. Entre un 10 i un 15% d'embarassos acaben amb una pèrdua gestacional i fins a un 2% de dones tenen una pèrdua gestacional recurrent, és a dir, que tenen dos o més embarassos que acaben amb pèrdua gestacional. Llavors, què passa amb aquest tema? És un tema silenciat i és un tema que és molt tabú perquè de fet es considera que el 30% de les pèrdues no es registren. I per tant això també és biaix de gènere perquè al final estem parlant de dols que no estan reconeguts i manca d'acompanyament durant el dol. És a dir, per què hi ha aquest tabú social de fins que no estàs a 3 mesos no pots dir que estàs embarassada? Evidentment cadascú diu quan vol, no? Però al final hi ha un tema de biaix de gènere, perquè és un tema de que si no ho dius, quan et passi, no hauràs de donar explicacions, no hauràs d'haver-ho compartit i per tant el dol te'l menjaràs tu, la teva família o en tot cas no hauràs de donar tantes explicacions, no? I l'últim exemple que us volia posar és el de la intoxicació farmacològica, és a dir, quan nosaltres prenem un fàrmac, s'absorbeix i s'elimina de forma diferent de si ets home o si ets dona. I per tant, hi ha certs fàrmacs que s'hauria de donar una dosi diferent en funció de si ets home o ets dona. I això no, en alguns casos no es fa. Per tant, se sap que tu per ser dona tens més risc de patir una intoxicació que no pas un home. Per tant, on hauríem d'actuar en l'àmbit de la salut per intentar reduir biaix de gènere? Doncs en tots els àmbits, assistencial, de recerca i de docència. Assistencial vol dir el nostre dia a dia, és a dir, al CAP, a l'hospital. Què hauríem de fer? Doncs canviar els protocols, és a dir, hi ha d'haver, per moltes patologies, hi ha d'haver un protocol d'homes i un protocol de dones. I ha d'estar separat, i amb això ja s'està treballant. Per què? Perquè hi ha molts protocols que al final el que fan és posar-te el protocol i després et posen un asterisc que se'n va baix de tot i amb lletra 8, una lletra miniatura que ningú s'hi llegeix, posa, si és una dona s'ha de canviar la dosi. No, és a dir, el que hi ha d'haver és un protocol per homes i un protocol per dones. No s'hi val a que hi hagi un asterisc i ens n'anem a haver-ho de llegir. Revisió de les fitxes tècniques dels fàrmacs, el que us deia, no? És a dir, els fàrmacs n'hi ha que s'ha de donar una dosi diferent i això s'ha de posar als protocols, perquè si no es posa, la gent no ho fa. A nivell de recerca, bueno, de la recerca és espectacular, ara us explicaré un exemple perquè és brutal, és a dir, els estudis han d'incloure dones, perquè hi ha molts estudis que només inclouen homes i llavors el que fan és agafar aquests resultats i extrapolar-los a tota la població i dir-te, doncs mira, aquest estudi diu això, però resulta que l'estudi no inclou cap dona. I a nivell de docència és superimportant que les persones que estudien medicina
o la gent que s'està formant ara, doncs que se'ls expliqui tot el tema del biaix de gènere, no? Mireu, a nivell assistencial, el que us deia, no? És a dir, les causes de mortalitat són diferents en funció de si ets un home o si ets una dona. Si ets un home tens més probabilitats de morir-te per un tumor i si ets, si ets dona tens més probabilitats de morir-te per una malaltia del sistema cardiocirculatori. I això s'ha de saber, i això ho han de saber els professionals. Per exemple, aquest és un estudi que, al final el que et diu és que en una malaltia d'adults hi ha un tractament que va més bé en homes i hi ha un tractament que va més bé en dones. Doncs el que us deia, hi ha d'haver un protocol diferenciat en funció de si ets home o ets dona. És a dir, no pot ser que la primera línia de tractament sigui el mateix, perquè el mateix sabeu quin és, no? És el dels homes. Llavors això fa un biaix de gènere. A nivell de recerca, mireu, aquest és un estudi, bueno, és un meta-anàlisi, que al final la meta-anàlisi el que fa és agafar tot d'estudis i els ajunten tots i treuen una conclusió. Aquest estudi el que et diu és, si tu ets un atleta, tens més probabilitats de morir-te per una arrítmia que si no ets atleta. Per tant, tu treus la conclusió de, ai, si jo soc atleta, pot ser que tingui més probabilitats de tenir aquesta arrítmia i per tant m'he de controlar més. Però és que després mires els estudis que inclouen i resulta que dels 9 estudis que inclouen, n'hi ha 7 que el 100% dels estudiats són homes. Però és que si et mires els 2 que falten, són dones i en aquests estudis no es demostra això de l'arrítmia. Per tant, el que estan dient és fals per les dones. És cert pels homes, però és fals per les dones. Però clar, l'estudi ja d'entrada el títol és cuidado que si tu ets atleta tens més probabilitats de fer una arrítmia. Però si et mires els estudis, que direu, doncs mireu-vos els estudis. Clar, hi ha gent que es mira els estudis, però hi ha gent que es queda amb el títol. I si et quedes amb el títol, t'estàs equivocant. Per tant, el que s'hauria de fer és dir, vale, quan jo vull fer un estudi, per exemple, jo vull estudiar que aquest fàrmac fa això, doncs tu has de tenir 50% de dones i 50% d'homes, i si no, no es fa l'estudi. O si es fa l'estudi només amb homes, el resultat de l'estudi serà, doncs si tu ets un home, et passarà això. Però no es pot aplicar a tothom, perquè ens estem equivocant. I per últim, docència. I aquest és la part que més, bueno, que més m'indigna. No sé si heu vist mai els maniquís de RCP. N'heu vist mai cap que tingui pits? No. Sí? Vale. Fantàstic. M'alegro que ho diguis, perquè jo a la meva carrera... Sí. Vale, doncs, genial, perquè ets el primer que m'ho dius, perquè tots els estudiants, o sigui, jo vaig estudiar, no soc tan vella, vaig estudiar fa relativament poc i no em vaig veure mai cap de maniquí amb pits. I mireu, aquest és un estudi que és bastant heavy, està bastant ben fet, que el que et diu és que si tu ets una dona i pateixes una parada cardiorrespiratòria al carrer, hi ha menys probabilitats que et reanimin que si ets un home. I això està científicament comprovat. No és allò de dir, no, perquè han dit... No, és que això ho han comprovat. O sigui, uns senyors han fet un estudi i ho han comprovat. I ho han comprovat per 3 motius. És a dir, les persones que els van preguntar per què no li feien RCP a la dona, van donar 3 motius. El primer és que es pot entendre, no?, la sexualització del cos de la dona. És a dir, a mi em fa cosa fer-li RCP a una dona perquè té pits. I em fa cosa, doncs, per la pròpia sexualització que al final ens dona la societat, no? El segon punt és per la sensació de fragilitat de la dona, que això també es pot entendre, però al final això, la manera de lluitar-hi és fent pràctiques. És a dir, hi ha gent que li dones la sensació que potser li farà mal o que la dona és més fràgil i que per tant no cal fer-li, o li fa cosa fer-li RCP, no? Doncs la manera de practicar-ho és fent RCP en un nino que té pits, perquè si algun dia t'hi trobes, doncs sabràs que ho pots fer. Però és que el tercer ja em sembla boníssim. Percepció de poca gravetat en les dones. És a dir, es desmaia la dona i bueno. En canvi es desmaia l'home i li anem a fer RCP. Per tant, tot això s'ha de treballar i ens ho hem de ficar al cap, perquè és que si no ho treballem i a les facultats de medicina no es fa RCP amb pits, passen aquestes coses. No us he explicat, perquè suposo que ja el sabeu, l'exemple que posem sempre dels infarts, no? Se sap que per ser dona tens un pitjor pronòstic si et dona un infart que no si ets un home. I això se sap i està estudiat. I és un dels casos més típics que s'explica sempre. I això és així, està estudiat i reestudiat. Per tant, és superimportant que la gent que puja, és a dir, els estudiants de la salut, sàpiguen que hi ha biaix de gènere i que hem de treballar per abolir-lo, no? I ja acabo
crec que la perspectiva de gènere, el que us deia, no? Aplica a homes i a dones, i us poso un exemple, és a dir, la perspectiva de gènere també aplica a que els professionals pensin que els homes, per exemple, també poden tenir càncer de mama. O, per exemple, el lupus, que és molt més freqüent en dones que en homes, que hi pensin quan tenen un home davant, perquè també pot tenir lupus. I això també és per perspectiva de gènere. I és el que us deia, no? Que al final no és anar contra els homes, ni molt menys, sinó que és guanyar-hi tots. Que hi ha d'haver canvis a nivell assistencial, docent i de recerca, que si no es té en compte que hi ha biaix de gènere, i això influeix des de que nosaltres ens diagnostiquen fins al final de tot, sigui el pronòstic o com nosaltres hem viscut la malaltia. I jo crec que la medicina de gènere és un deure pels professionals i és un dret pels pacients, llavors l'hem d'exigir i els professionals ens hem de formar al respecte. I res, això és el que us volia explicar. Sí? No, content que ho diguis perquè jo no de fet jo en directe no n'he vist cap. Perquè dic, no sé si venia de Puigcerdà o de Barcelona, però que... Et volia demanar, creus que lligant amb el que ens ha explicat l'Anna per combatre això l'intel·ligència artificial realment ens ajudarà, perquè ella ja explicava que sí que s'havia de tenir en compte molts aspectes, no? Sí. Tu creus que realment és un pas que potser realment ajudarà? Perquè la intel·ligència artificial pot processar unes dades a una velocitat que nosaltres no podrem mai. I per exemple, us poso un altre exemple, no? Nosaltres quan fem una ecografia del cor, mirem les parets del cor com de gruixudes o com de primes són, perquè si són massa gruixudes és un problema, no? Llavors nosaltres sabem, perquè tenim experiència i perquè ho sabem i ens ho diem entre nosaltres, que la raça negra, de base, té la paret més gruixuda. Perquè ho tenen, perquè és una cosa racial. Però tots els estudis et diuen que a partir de tal mesura ja és un problema. Llavors tu saps que estàs etiquetant persones que tenen un problema quan no ho tenen. Però no hi ha cap estudi que et digui he agafat 1.000 persones de raça negra i els hi he mirat la paret i efectivament això ens ajudarà molt, perquè si nosaltres fem un estudi que comencem a mesurar parets de la gent, diguem-ne, a casco porro, la intel·ligència artificial en 2 dies et dona els resultats. Per tant, jo crec que sí que ens ajudarà molt la intel·ligència artificial amb això. I per exemple als Estats Units, amb aquest exemple que has posat, realment els estudis no estan... És el que et deia, al final... No estan racionalitzats en positiu, perquè si la diferència està... Doncs ja l'estudi surt així. No, perquè és el que et deia, és a dir, cadascú... Jo lluito pel feminisme, però aquí podríem parlar de racisme, per exemple. És a dir, els estudis estan fets amb gent del que deia, no? Gent blanca d'Estats Units, de classe mitjana. I encara que la població sigui 50% de racialitzats, 50% de raça blanca, els estudis només parlen de raça blanca. Bueno, com heu vist, molt interessant. El pròxim dia 25, també espero que pugueu venir, també hi ha 2 metges d'aquí al poble, que hi ha l'Albert Lladó i l'Anna Javimana, i suposo que també serà molt interessant. Moltes gràcies per venir, i bueno, he quedat preparada jo també, perquè s'aprenia moltíssim de tots.